Hola, bona tarda i gràcies per venir. Se sent, oi? Sí. I gràcies per venir. Soc l'Eva Ruiz i treballo al Departament de Govern Obert de l'Ajuntament de Gavà i el que us venim a explicar és l'estratègia de gestió del canvi que estem seguint per implantar una nova plataforma d'administració electrònica a la nostra organització. Per posar-vos una mica en context, dir-vos que l'any 2011 vam posar en marxa un gestor d'expedients i el 2012 ens vam dotar de dos instruments claus pel desplegament de l'administració electrònica, que van ser la Comissió de Modernització i vam aprovar el Pla d'Administració Electrònica. Als anys posteriors vam anar implementant projectes i l'any 2016 vam aprovar un segon Pla d'Administració Electrònica per donar continuïtat a totes les actuacions que estàvem fent i a més incorporava totes les actuacions per adaptar-nos a les noves lleis de procediment administratiu. Per tant, a finals del 2017 ens trobàvem en un escenari relativament còmode i controlat. El que va passar és que el nostre proveïdor del gestor d'expedients ens va comunicar que deixava d'evolucionar el producte. Per tant, estàvem en una situació on teníem l'administració electrònica molt desplegada, estàvem tramitant uns 20.000 expedients l'any, totes les resolucions en electrònic, la gestió de tots els òrgans col·legiats, teníem la plataforma integrada amb aplicacions, bases de dades corporatives, la comptabilitat, bases de dades de tercers, el registre, aplicacions del Consorci AOP i ens vam trobar en aquesta situació. Tot i la crisi inicial, ho vam veure com una oportunitat de poder adquirir una nova eina que ens ajudés a acabar de fer el desplegament d'una forma molt més ràpida. Per tant, ens vam trobar amb aquesta situació. Havíem de passar d'una plataforma A a la plataforma B. Vam fer la licitació i l'empresa que va guanyar va ser T-Systems i ens van dir que el període d'implantació de tot el que nosaltres havíem inclòs al contracte era de 18 mesos. Llavors teníem dues opcions. La primera opció hagués sigut desenvolupar o configurar tota la plataforma, intentar tirar amb l'antiga i als 18 mesos sortir amb tot, i després hi havia una altra segona opció que era fer una implantació per fases. Llavors ho vam analitzar i vam optar per la segona opció perquè la primera plataforma estava molt en precari i l'empresa no ens podia donar el suport, per tant en qualsevol moment ens podia fallar la plataforma i ens podíem quedar que clar, tornar enrere, sempre parlem de la gestió del canvi, anant cap a digital, però clar, quedar-te sense plataforma i tornar enrere és que no sabríem ni com fer-ho. Llavors, aquest desplegament dels 18 mesos el vam plantejar en 3 fases, i aquestes 3 fases van ser una primera que vam posar en marxa abans de l'estiu i vam posar en producció el que era el registre de documents, la digitalització, la signatura biomètrica, també una nova seu electrònica, tota la gestió documental i un catàleg de procediments. Ara al novembre posem en producció una segona fase i el que s'implementarà és 2 procediments genèrics, un pel que són els expedients a sol·licitud de persona interessada i un altre pels procediments d'ofici, tot el que és el mòdul de secretaria, resolucions i gestió d'òrgans col·legiats, procediments específics que ja teníem implantats al gestor d'expedients i que tenien fase de resolució, també els passàvem a la nova plataforma, i el mòdul de fiscalització. I per últim, al mes d'abril, volem acabar i amb tot aquest procés implantar els procediments específics de contractació, els procediments específics de subvencions, la resta de procediments que tenim implantats al gestor d'expedients actual que no tenen fase de resolució i per tant no ens urgia tant implementar, però que els acabarem de posar tots en producció a l'última fase i amb això ens podrem despedir del gestor antic i ja podrem començar a treballar amb la nova plataforma. Llavors, clar, tot aquest bagatge que ja hem tingut, el que ha suposat és que nosaltres ja havíem passat un procés de gestió del canvi del món paper al món electrònic i tot aquest procés era en un context de modernització progressiva.
Ara, tot aquest mentrestant, no? Que és tota aquesta implantació per fases que us he explicat, tot aquest mentrestant el volíem gestionar d'una altra manera, o sigui, volíem encara i presentar-ho a l'organització no com únicament un canvi d'eina, sinó que el que volíem és fer una gestió del canvi per adaptar-nos a un entorn que sigui més canviant i posar molt en valor la generació de valor públic. Llavors, per poder fer tota aquesta gestió del canvi i replantejar-la amb aquest nou model que us comento, hem comptat amb la col·laboració d'un consultor extern, que és l'Anton Caral, i ell ens ha ajudat a posar una mica fil a l'agulla i identificar quins aspectes hauríem de treballar. Aquestes són les 4 peces que hem començat a treballar des que hem posat en marxa aquesta plataforma i en primer lloc el que hem volgut és fer tot un relat per explicar l'organització, sensibilitzar, motivar i donar sentit a tot aquest canvi. Llavors, hem posat sobre la taula hem volgut una visió global de tots els reptes que tenim a l'organització i ensenyar com aquesta plataforma ens ajudarà a resoldre tots aquests reptes. A més, també hem posat sobre la taula que ens suposarà fins ara tot el sistema que teníem estava desenvolupat molt personalitzat, o sigui, sí que l'eina era d'un proveïdor tercer, però sí que teníem moltes peces i molts mòduls que havien desenvolupat o els nostres serveis informàtics o nosaltres havíem encarregat el disseny d'aquestes eines. Però ara passàvem a una plataforma que tenia uns mòduls molt més estàndards, que sí que ens permetia avançar molt més ràpid, però clar, també havia d'entendre l'organització que no s'adaptaria tant a la nostra manera de fer com les eines anteriors, sinó que passaria a ser una plataforma més estàndard que ens permetria donar millors serveis, de més qualitat i ens permetria fer aquest enfoc a valor públic, però que perdríem aquesta personalització. Per una altra banda, el que també s'ha treballat és tota la visió integral de projectes. El que s'ha explicat i s'ha intentat analitzar i traslladar a l'organització són les sinergies entre diferents projectes que s'estaven treballant a l'organització i que poder s'estaven liderant per diferents departaments o diferents unitats i ho hem vist en aquest moment una oportunitat per explicar les relacions entre aquests projectes. Per posar-vos un exemple, amb tota la implantació de la plataforma nosaltres hem treballat el que és el catàleg de procediments, de tràmits i de documents per aplicar tota la gestió documental. Paral·lelament s'estava treballant el que era el catàleg de serveis, el CIS. I llavors el que vam veure és que aquests dos projectes es podrien treballar conjuntament. Per tant, les persones responsables de cadascun d'aquests projectes han anat als diferents departaments i el producte final ens permet acabar tenint un model de gestió on al final la nostra intenció és dotar-nos d'una eina que pugui aglutinar tota la informació tant del CIS com d'aquest catàleg de procediments, de tràmits, de documents i de dades que estàvem treballant per la implantació de la plataforma. Després, un altre aspecte clau que també hem començat a treballar és tot el que és el suport i l'acompanyament. El suport i l'acompanyament s'ha treballat tant en una visió més externa com una interna. En l'externa el que s'ha fet és contractar a una persona que està ubicada a l'oficina d'atenció al ciutadà i aquesta persona dona suport, fa una atenció tant presencial com telefònica. Telefònica perquè amb la posada en marxa a la primera fase de la seu electrònica, qualsevol ciutadà que té un dubte i ens truca que té problemes per utilitzar-la, aquesta persona fa una atenció i fa un acompanyament de tot el tràmit
fins que la persona aconsegueix fer la presentació, en cas que tingui algun problema. Si ja es tracta d'una incidència, vull dir que no és un dubte funcional, doncs llavors s'encarrega de fer aquesta primera atenció i obrir-nos un tiquet a una plataforma per poder fer el seguiment i que ho tractin els serveis informàtics. I s'encarrega també, d'una vegada té la resposta als serveis informàtics, contactar amb el ciutadà i que el problema s'acabi resolent. D'aquesta manera no sobrecarregàvem a l'AUAC, que primer inicialment s'havia pensat que aquest suport el donés al personal de l'oficina d'atenció al ciutadà. Pel que fa al suport intern, el que s'ha fet és tot un pla de formació. A mesura que es van posant en marxa les diferents fases de la plataforma, l'empresa T-Systems fa una formació a tot el personal que utilitzarà la plataforma i cada vegada que posa en marxa algun mòdul està unes setmanes fent acompanyament. Però, a més, en aquest pla de formació també s'han incorporat accions formatives que no tenen tant a veure amb la plataforma, però sí amb aquesta transformació digital. A més, també s'està treballant en la creació d'una metaestructura que és una xarxa d'usuaris que són favorables al canvi. En principi, això ja ho vam utilitzar en el primer model de gestió del canvi. El que vam fer és identificar a un superusuari per planta, perquè nosaltres estem centralitzats en un edifici de 8 plantes i ho vam organitzar per plantes, i aquesta vegada ho volem fer per unitats organitzatives. Ens va funcionar molt bé en fase 1, en el primer model de gestió del canvi, ara també ho podem posar en marxa, i a aquesta metaestructura també se li fa una formació avançada i podrà donar un primer nivell de suport als seus companys de departament. En cas que no es pugui resoldre el dubte que tenen, llavors sí que ja el traslladen a administració electrònica o serveis informàtics en funció de si és un dubte més funcional o tècnic, i en un tercer nivell d'atenció ja seria que des del Departament d'Administració Electrònica el que faríem és obrir una incidència al proveïdor si realment no es pot resoldre. I després, per últim, tot el que es vol treballar és la comunicació. La comunicació, el que es vol fer és que sigui una comunicació, ara s'ha adaptat a cada una de les fases, es treballa la comunicació adaptada a cada moment, però sempre tenint en compte el projecte global. Tots els materials que es van treballant s'estan publicant al Pòrtic, que és el portal de l'empleat, que és estàtic, i el que ara volem treballar és que tot aquest material donar-li que sigui més visual en forma d'infografies per cada procés que es posa en funcionament, intentar fer alguna infografia que representi totes les fases d'aquest procés que s'està posant en marxa. Això ho volem fer-ho ara al que queda d'any, i després, a més, també ens estem plantejant que la comunicació, perquè sigui bidireccional, a banda de la metaestructura que ja ens fa el feedback i són l'enllaç entre les unitats i el Departament d'Administració Electrònica, a més d'això, posar alguna eina que faciliti aquesta comunicació bidireccional. Llavors, dir-vos que hem encarat diferent aquest projecte de gestió del canvi amb l'objectiu d'explicar-nos i entendre tot el benefici que pot tenir la plataforma, però en relació a la resta de procediments de l'Ajuntament, perquè creiem que en la primera fase o en la primera gestió del canvi que vam fer de paper a digital ja vam aconseguir institucionalitzar el que era el canvi, que formés part de la cultura organitzativa, perquè quan ens vam quedar sense gestor d'expedients ningú es va plantejar tornar al paper, sinó que tothom va donar per fet que incorporaríem una nova eina. És més, estàvem en un punt en què eren els departaments els que trucaven a la nostra porta perquè implementéssim nous serveis electrònics, i no era com en l'inici de tot el projecte d'implantació on érem nosaltres els que anàvem a picar la porta perquè implementessin aquests serveis. I volia aprofitar al final, l'últim minut, per agrair a tots els companys de l'organització, que la veritat que ens ho estan posant bastant fàcil, i després agrair als companys que han estat liderant també aquest projecte, des de la Carmen Lavado i el seu equip tècnic, el secretari, el Roger Cots, el Gonya, el cap de la UAC, l'Assumpció, que és l'arxivera,
els companys de Govern Obert, a la Gemma, al Toni i a la Helena, i el Michael, que tot i que fa unes setmanes que ha iniciat un nou repte, no? I ja no està a l'Ajuntament de Gavà, però sí que ha liderat la llavor de tot aquest canvi. Moltes gràcies. D'acord. Bona tarda, soc Virginia Valero de l'Ajuntament de Sabadell i el projecte que ens fa il·lusió presentar-vos és un projecte que ha fet que ens plantegéssim avançar o tirar endavant les fronteres tant internes com externes de la manera en què treballem a recursos humans amb l'objectiu d'aconseguir atreure persones interessades en treballar a la nostra administració. Us he de dir que d'un escenari en el que teníem problemes, és un escenari en el que realment estava complicat el fet de poder disposar de persones d'una manera ràpida per incorporar a partir d'un moment en què es comença a jubilar moltíssimes persones, es dona la situació de que tenim la capacitat de crear nous llocs de treball i noves cadires, noves places, i resulta que ens trobem amb el gran hàndicap de que no tenim borses que estiguin al dia, que no tenim les titulacions que ens agradaria tenir, que tenim més de 120 llocs de treball que cal disposar d'una bossa per cadascun d'ells, que a més les persones en les que comptem amb les bosses quan les truques per contractacions que siguin de curt termini o substitucions o per programa, doncs són persones que ja estan treballant a altres administracions i tampoc tenen interès en venir en aquest tipus de contractació o de nomenament, i per tant ens trobàvem que a la pràctica, en un moment en què l'organització s'estava transformant, en un moment en què estem assumint un projecte molt gran com és aquest de canviar d'escenari, doncs no teníem borses, no teníem persones per incorporar. I això és una cosa que es fa molt difícil d'explicar en una organització que va apretada, que normalment sempre falten persones, que sempre... I llavors l'escenari és ara tenim cadires però no tenim persones, i això es fa molt difícil de digerir en una organització i vàrem haver de buscar solucions. Quines solucions o què ens vam plantejar? Ens vam plantejar que ni que tripliquéssim l'equip de recursos humans que actualment formem part d'aquesta estructura, tindríem capacitat en un any de tenir totes les borses que necessitàvem tenir només per cobrir les necessitats temporals. Ja no parlo de les convocatòries d'oferta pública, que també has d'anar traient perquè la gent té dret a consolidar, com no, la seva plaça. Però les necessitats temporals eren molt altes i no teníem d'on cercar aquestes persones. Llavors, per una banda teníem la frontera de que havíem de tirar enrere o d'endavant la frontera que teníem de com ens plantegem anar a buscar aquestes persones. Per una altra banda teníem un altre gran repte, que és que nosaltres vèiem que els serveis, quan s'adreçaven a nosaltres i ens deien o dibuixàvem el perfil que cercàvem, sempre et demanen persones sèniors o caps de projecte, persones que el primer dia ja vinguin ensenyades, ho sàpiguen fer tot. La nostra experiència era que les persones que aconseguíem que acceptessin propostes temporals o de programes són persones que havíem d'ensenyar, havíem d'incorporar, havíem d'encaixar en una organització. Per tant, era les poques persones i les poques que tinc disponibles no ens donen el perfil que necessitàvem. Què hem fet o com ens ho vam plantejar? La següent cosa que ens vam trobar és que ens trobàvem amb que necessitàvem trobar un sistema que permetés ser atractiu a un col·lectiu que no atraiem ni a tiros, que és hem detectat que hi ha un gap d'edat bastant important respecte a les persones que s'interessen per venir a l'administració. Llavors, determinades titulacions noves, gent jove, gent que potser porta treballant 4 o 5 anys després de sortir, que ja té un rodatge, en general no es planteja venir a l'administració. No es planteja, per què? Perquè hi ha el soroll a fora, en part guanyat a pols, que és molt difícil. Hi ha uns temaris immensos que no saben on preparar-los ni com preparar-los.
tenim unes bases que són llargues, que tenen 30 pàgines amb un llenguatge farragós que ningú entén, els processos són llarguíssims i la gent, si no ho has fet mai o no tens ningú a la família o una amic que ho hagi fet, al principi costa molt i per tant tot això fa que les persones ni s'ho plantegin. O aquest era nosaltres el plantejament que ens fèiem. Hem dit, bueno, com fem per trencar aquesta situació i com a mínim que ho intentin. I ens plantegem aquest sistema que us explicarem ara, que era, bueno, doncs anem a veure com atraiem aquest talent per preparar aquest relleu generacional que ja s'estava produint a la nostra organització. L'edat mitjana de la nostra organització supera els 50 anys, vol dir que cada any es jubilen moltíssimes persones, persones que són sèniors i caps de projecte i que porten molts anys aprenent. Seleccionar persones competents i preparades, no només amb els continguts dels que marxen, sinó amb tots els nous reptes que avui aquí s'estan parlant, com tenir bosses al dia, com fer a més que no actués de barrera el que us explicava abans, és a dir, a la pràctica, en general, nosaltres ara hem agafat el costum de preguntar a les persones si és la primera vegada que es presenten en un procés selectiu a l'administració pública i sovint ens trobem amb que la majoria et diuen que se n'ha assabentat per un familiar o per un amic. És sempre l'entorn el que arrossega, o sempre no, però en general és l'entorn el que arrossega i ajuda a entrar en el món públic. Clar, nosaltres volíem trencar d'alguna manera això i vam dir, bueno, anem a veure si podem articular un sistema que ens permeti convocar amb una sola convocatòria tots els llocs de treball de grup A, em dona igual que fossin A1 o A2, ja pensant en que estem a Bolònia i que els grups A1 i A2 han deixat de tenir sentit, són titulacions universitàries i per tant aquí també anem a fer un únic procés de grup A i organitzar-los d'alguna manera amb un sol dia, fer totes aquestes proves que no fossin memorístiques, que no hi hagués temari, que anéssim a buscar el fet que les persones tinguessin ingredients, capacitats i partint de la base que els hauríem d'ensenyar, acollir i donar-los entrada. Aquest va ser una mica el plantejament que vàrem fer en aquest nou sistema, que es va haver d'acordar en mesa de negociació. Al principi va ser una mica rebut com algú dient com anem a convocar amb una única convocatòria tots els llocs de treball de grup A, com ho farem, això com ho organitzarem. Us he de dir que com era l'única solució que trobàvem per poder mantenir el fet de disposar de borses i a la vegada tenir el compromís que podríem començar a treure convocatòries d'oferta pública i consolidar també, doncs els sindicats ens han acompanyat en aquest procés. Ens han acompanyat i vam aconseguir acordar aquest sistema que vam començar per als grups A. Com es va plantejar? Un dia, en un sol dia vam convocar a totes les persones amb titulació universitària, organitzades en 4 grans famílies: ciències socials i humanitats, ciències, tecnologia i després docència artística, perquè nosaltres tenim a dintre de l'Ajuntament una escola, l'Escola Illa, que és ensenyament artístic reglat, i també conservatori i música. Per tant, vam considerar que havien de ser diferents les famílies. Per a cobrir tot tipus de necessitats, ja fossin interinatges per vacant, qualsevol tipus de substitució, una punta de treball, qualsevol necessitat que jo pugui tenir que no sigui cobrir una plaça de caràcter definitiu. També es va acordar que per portar a terme aquestes proves el que faríem és comptar amb assessors experts. Vam incorporar i vam disposar de persones expertes amb entrevistes per competències, amb equips de psicòlegs. També vam incorporar equips de filòlegs per fer les proves de redacció, perquè el que vàrem fer és un sistema en el que bàsicament havia una prova psicomètrica, una prova d'intel·ligència, un test. Després hi havia una prova escrita de redacció, es van donar 2 temes que la gent no havia de donar la seva opinió en quant a expertesa, sinó que se'ls demanava que fessin una bona redacció sobre el tema, donant la seva opinió. Una opinió formada amb vocabulari correcte, perquè estem parlant de persones que tenen una titulació universitària, i el que buscàvem era que sapiguessin... Això és per mi?
Però hem començat abans perquè això és interessant. D'acord, llavors... El que vàrem fer és, a part de la redacció escrita, perquè considerem que qualsevol persona que entri en una titulació universitària haurà de fer informes, haurà de redactar expedients, haurà de fer presentacions, s'haurà d'expressar correctament i, per tant, per nosaltres era fonamental que la gent tingués aquesta competència. I, per últim, vam fer el mateix dia un test competencial que es sumava, tot això va sumat, si superaves la psicotècnica d'intel·ligència, llavors corregíem l'escrita, si l'escrita també la superaves, es corregia la competencial que no et donava nota, però que sí que et permetia ja, amb la nota obtinguda dels 2 primers, anar a l'entrevista competencial que s'organitza segons les necessitats que nosaltres tinguem per titulació. Llavors, el que vàrem fer també és vam dir, i ara com que hem inventat aquest sistema que la gent no té temari, com arribem? Com li diem a les persones, no has de fer no t'has d'estudiar res, vine i prova. Vam fer una campanya a través de xarxes socials, a través de, aquí veieu el Facebook, però vam anar a través de Twitter, vam anar a través d'Instagram, a part dels canals oficials, com no pot ser d'una altra manera, però al final el missatge era creu-t'ho, no hi ha temari, és una prova que pots fer, no t'has de preparar res, vine i prova. D'acord? Volíem persones, això sí, enviàvem el missatge que volíem persones interessades en treballar per l'interès i per l'interès públic i per la ciutat de Sabadell. Us he d'avançar que va ser un èxit la campanya, però després hem detectat un problema que nosaltres afinarem en la següent, que després us avançaré. Què ens vam trobar? Doncs, sí, avanço. Aquests són els resultats, és a dir, aquest procés ja s'ha acabat, ja tenim aquesta borsa, d'acord? Es van presentar més de 2.000 persones, com veieu, 2.400. Aquí veieu els resultats per família. Si veieu, és sorprenent que a cada tram, és a dir, a la prova psicotècnica va caure a vora un 30%, a la prova escrita, sorprenentment, va tornar a caure un altre 30%, cosa que no ens esperàvem, perquè era una prova que realment consideràvem molt senzilla, d'acord? I després, ara el que estem fent és, perquè enteneu com funciona, doncs, si per exemple necessitem un psicòleg especialitzat en infància perquè ha d'anar a serveis socials, el que fem és ordenem tots els psicòlegs per la puntuació que han tret i els cridem a entrevista. Fem l'entrevista competencial acompanyada del test que ja vam fer competencial i l'entrevista és apta o no apta. Si l'entrevista és apta, passes a la borsa definitiva i ja et puc cridar. Organitzem aquesta borsa tant per titulació individual com per grups, si hi ha llocs de treball que s'hi pot accedir des de diferents titulacions. Actualment tenim una borsa de vora 700 persones, el qual no està malament, d'acord? El cost ha sigut realment, per ser la primera vegada, estem molt contents de com ha anat. Evidentment hi ha titulacions que tens molta gent i titulacions com per exemple informàtica que atreus molt poca gent, però ens ha permès començar a respirar. Coses a dir, molt important, una última, un punt molt de millora que hem detectat. Vam treballar molt al canal de comunicació, què ens va faltar? No vam pensar que la gent no sabia fer tot un procés de públic, que no sabien que havien d'estar pendents del web, no sabien que havien de veure admesos i exclosos, no sabien que no els avisaríem i que havien de mirar al web quin dia són les proves. Per tant, això és el següent repte, quan tornem a fer ara per al grup C1 el mateix sistema, acompanyar les persones perquè facin aquest salt amb nosaltres. I ja ho deixo aquí. Gràcies. Sí, gràcies a les dues. L'Eva Ajuntament de Gavà, la Virgínia, a l'Ajuntament de Sabadell, es presten a que les truqueu, els hi feu les consultes que avui no heu pogut fer. Gràcies. Passem a la següent.